Hola, bon dia. Benvingudes i benvinguts a la presentació de la manifestació internacional No pagarem el seu deute, que es foti la troika. A continuació parlaré jo, Joana Garcia Grenzner, com a membre de la campanya Aturem els pressupostos antisocials, Juntes Podem, i després llegiran el manifest un parell de companys de la plataforma de cultura en lluita, Marea Roja. La manifestació internacional No pagarem el seu deute, que es foti la troika, tindrà lloc el proper dissabte, 1 de juny, a les 7 de la tarda, 19 hores, a la plaça Universitat, i el seu recorregut finalitzarà a la seu de la Unió Europea a Barcelona, que està a Passeig de Gràcia, en Provença, on tindrà lloc la lectura del manifest unitari. Des de Barcelona ens adherim a la crida internacional de sortir al carrer l'1 de juny amb el lema No paguem el seu deute, que es foti la troika. Volem expressar sense complexos que la troika i els governs neoliberals estan utilitzant l'arma del deute per desposseir els pobles dels béns comuns, la terra, l'aigua, les llavors, els serveis públics i socials i per enriquir les elits mundials. Les polítiques de rescat de la banca i d'austeritat no serveixen per millorar l'economia i encara menys per garantir una vida digna als pobles del món. Tot el contrari, estan encaminades a incrementar el deute públic per tal de poder privatitzar, retallar i manllevar els recursos globals. L'espiral de deute, austeritat i nou increment de deute va devastar les economies dels pobles del sud global als anys 80 i 90 i ara està amenaçant a tot el planeta. No permetrem que l'1% ens continuï espoliant. No devem, no paguem, de nosaltres depèn. A continuació, en Quim i en Manel llegiran el manifest. Poso més cap aquí. Sí. 41.640 persones desnonades, 44.890 acomiadades, 1.648.200 aturades, un terç de la població en situació de pobresa, 200.000 treballadores de la llar sense drets, més de 2.000 persones migrades als CIEs, i la llista és llarga, molt llarga per la societat catalana. Però en els propers mesos només sentirem parlar d'ajustament pressupostari, de reestructuració, de l'administració pública, de dèficit, deute, sanejament, rescat. N'estem fartes. I ho diem a les persones que estan a la Generalitat i que volen aprovar de nou uns pressupostos d'injustícies i de retallades. Ho diem al govern espanyol, que ens vol fer pagar el seu deute i les seves multinacionals, i ho diem a la Merkel i a la Unió Europea, que nosaltres no som culpables de la seva crisi, sinó simplement som les seves víctimes. I és per això que des de fa mesos estem treballant per canviar aquesta situació. Ho fem denunciant dia rere dia les injustícies dels CIEs, ho fem lluitant contra el fracking arreu del territori català, ho fem denunciant la reforma de l'avortament, ho fem aturant els desnonaments i alliberant nous espais per persones desnonades. Ho fem i hem d'oblidar que avui en dia l'obra social de la PA ja té 7 edificis alliberats a la CAC, però també ho fem als centres escolars i sanitaris. En el cas de les tancades, als hospitals del passat Nadal, les dormides del 25 d'abril, a les escoles catalanes o les ocupacions dels rectorats de la UAB i de la UB aquest mes de maig. Per avui ho fem tothom unit. Ho fem a través de la campanya Aturem els pressupostos antisocials. Juntes Podem. I ho fem nosaltres perquè sabem que els pressupostos no són simplement xifres inestables, inabastables, sinó que són les nostres condicions de vida, són la nostra salut, la nostra educació, la nostra cultura. Perquè mentre retallen 4.400 milions d'euros en els nostres drets, el govern espanyol es gastarà aquest 2013 més de 3 milions d'euros en material d'antidisturbis, com el que van utilitzar per buidar un ull a Esther Quintana el passat 14 de novembre. Perquè el deute no és nostre, perquè la crisi no és culpa nostra. Ha arribat l'hora d'alçar-nos i de respondre cada dia, des dels carrers i les places, des dels llocs de feina, des dels centres educatius i sanitaris, des de la cultura, des de tots els espais possibles, perquè només si ho fem juntes podrem. Estem fartes de sentir que no hi ha diners, que no hi ha alternatives i que tot plegat és una mena de fatalitat bíblica. No, el que s'ha ensorrat és un model econòmic parasitari, depredador i insostenible. És per això que el sistema capitalista, representat per la Unió Europea, pel govern espanyol o per la Generalitat de Catalunya, ens vol fer pagar el seu deute. Per nosaltres ho tenim clar.
S'ha acabat pagar el beure a la troika. S'ha acabat pagar el seu deute. Tampoc perdrem la memòria. A l'estiu de 2011, d'esquenes al poble i amb el suport de nostres actuals governants, fou aprovada una reforma constitucional que donava prioritat al pagament del deute financer per damunt de qualsevol altra partida pressupostària. Avui som aquí per dir que les nostres vides valen molt més que els seus beneficis, siguin la Caixa, Telefònica o Agbar. I seguint tibant el fil, no podem oblidar tampoc els 26 milions d'euros de frau fiscal estimat arreu dels països catalans. Quants llits d'hospitals tancats representa tot plegat? Quantes beques universitàries? Quantes ajudes socials o quantes inversions públiques? I tant que hi ha diners. El que manca és voluntat política d'anar a buscar allà on són. Cal destruir el frau fiscal, recuperar l'impost de successions i fer que pagui qui més tingui. I és que d'això ve el debat pressupostari, del conflicte d'interessos entre les necessitats de la majoria social i els privilegis de poca gent. El seu deute contra els nostres drets, els seus beneficis contra la nostra sanitat, educació, cultura o pensions. Però si es pensaven que el claudicaríem, una vegada més s'han equivocat, perquè n'estem fartes, perquè hem perdut la por i perquè juntes podem. I és per això que avui tampoc volem oblidar les companyes i companys de la PA, que en les darreres setmanes han estat jutjades i jutjats per defensar el dret a l'habitatge a Sabadell i a Vic, els estudiants represaliats a les universitats catalanes per defensar un ensenyament públic i de qualitat, o les persones imputades per defensar els nostres drets en les darreres vagues generals i a totes les que, com Esther Quintana, han patit la brutalitat en els darrers mesos, perquè no seran ni les seves piloteres ni les seves porres les que ens faran callar. Som aquí per rebutjar els pressupostos antisocials que s'estan anunciant i el xantatge que ens estan fent al seu voltant. No acceptem cap retallada en educació, sanitat, prestacions socials, cultura. No admetem reduccions de llocs de treball, pèrdues salarials, desregulacions i deteriorament de les condicions laborals. No admetem l'espoli de les empreses i serveis públics. No admetem la pobresa, les desigualtats ni la destrucció del nostre entorn a còpia de fracking, privatitzacions de l'espai públic o projectes de l'estil d'Eurovegas. No volem ser una maquila del sud d'Europa. Hi ha un altre camí possible, un camí que passa per plantar cara a Madrid i als dictats de la troika, sí, però igualment els poders financers, els lobbies i els grans rendistes de casa nostra. És una alternativa que passa per no pagar el seu deute i la seva crisi. Tenim forces raons per no confiar en la bona disposició del govern ni en la gosadia d'aquest Parlament. No faltarà qui us dirà que en aquestes condicions no hi ha res a fer. No els escolteu. Des d'una mobilització social sostinguda podem canviar moltes coses, generar alternatives, modificar profundament el panorama polític, permetre el sorgiment de nous subjectes. Aquesta lluita només comença i tornarem. Els pressupostos de 2013 no seran un tràmit ni un arranjament a esquenes del poble. I tornarem. Juntes i junts podem. Això no és un eslògan per concloure una manifestació, és una presa de consciència. No paguem el seu deute, que es foti la troika. Aquest dissabte, 1 de juny, a les 19 hores, totes a plaça Universitat. I quan hi hagi el debat pressupostari, tornarem davant del Parlament i aturarem els pressupostos antisocials. Juntes podem. Bé, ara jo us explicaré una mica què és la campanya Juntes Podem, que aquesta campanya treballa per la unitat d'acció de les lluites socials i sectorials a la ciutat de Barcelona i Rodalies. Aquesta campanya ha esdevingut un punt de trobada entre els moviments socials, el moviment feminista, les assemblees de barris, les associacions de veïnes i veïns, la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, les lluites sectorials com són la defensa de l'educació, la sanitat, els drets de les persones migrades, els serveis socials, la cultura, el territori i també amb els moviments sindicals i polítics de l'esquerra anticapitalista de la ciutat. En aquest espai hi conflueixen treballadores i treballadors, estudiants, precàries, aturades, joves precàries, defensores dels drets socials i dels drets humans a la ciutat, del dret a l'educació, a la sanitat, a l'habitatge, dels drets de les persones migrades, en contra de la repressió policial institucional, en contra del racisme i de la xenofòbia. I aquesta campanya, que va néixer a partir de la preparació de la manifestació de Marees Unides del passat 23 de febrer, amb el lema Fem-los fora, Juntes Podem,
pretén ser el punt de trobada i confluència de totes les lluites a Barcelona i alhora esdevenir un òrgan de treball per defensar-nos de l'ofensiva capitalista, patriarcal i misògina de la troika i dels governs català i espanyol. És per això que el passat 23 de febrer vàrem iniciar el nostre camí amb una manifestació de més de 60.000 persones, demostrant d'aquesta manera que la unió dels moviments socials i anticapitalistes és cada vegada més forta a la ciutat i no pensem rendir-nos. Des d'aleshores, la campanya Juntes Podem treballa per fer front comú en contra de l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya de cara a l'any 2013 i dels pressupostos dels centres de treball i de formació. Aquests pressupostos, una vegada més, simplement significaran més atur, més desigualtat i més retallades, per tal de pagar un deute que no és nostre, un deute il·legítim que el poble no té el deure de pagar. Com us dèiem, la campanya Juntes Podem està formada per diferents plataformes sectorials, associacions, entitats, sindicats i partits que treballen diàriament pels drets socials i contra les retallades a la ciutat de Barcelona. Alguns dels espais que han participat a la campanya Juntes Podem són la Plataforma Unitària en Defensa de la Universitat Pública, l'Assemblea de Feministes Indignades, l'Assemblea de Personal Interí i Substitut, l'Ateneu Rebel, la Marea Roja Cultura en Lluita, l'Assemblea Groga, la Plataforma SOS Cultura, la Marea Pública de l'Hospitalet, l'Assemblea de la Verneda Sant Martí, la Plataforma Stop Acomiadaments de Telefònica, Marcos de Admissió, la Plataforma 8 d'Octubre, la Coordinadora Laboral de Centres Sanitaris de Catalunya, l'Assemblea Sarrià Sant Gervasi, la Coordinadora Interzones, l'Assemblea 15M de Sants les Corts, l'Assemblea de l'Esquerra de l'Eixample, l'Assemblea de la Vila de Gràcia i també s'hi adhereixen sindicats i partits com la Candidatura d'Unitat Popular de Barcelona, la Confederació General del Treball, la Intersindical Alternativa de Catalunya, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, l'Austec, la Revolta Global Esquerra Anticapitalista, Tercer Catalunya, Sindicat dels i les Tècniques Audiovisuals, la Federació d'Associacions de Veïnes i Veïns de Barcelona, Endavant, Organització Socialista d'Alliberament Nacional, la Plataforma Ciutadana per l'Auditoria del Deute, la campanya Stop Bales de Goma, Rereguarda Moviment, Plataforma Solidària contra la Repressió, Ojo con tu Ojo, Stop Bales de Goma, En Lluita, Ecologistes en Acció de Catalunya, Papers i Drets per Tothom, Tanquem els CIES i Lluita Internacionalista. Moltes gràcies i bon dia. Juntes Podem, no bevem ni paguem.